va haver-hi la decisió sobre quin havia de ser el cartell guanyador. Poca broma, es van presentar 52 cartells en el concurs i els teníem tots així posats un al costat de l'altre, tots els membres de la comissió de festes que participem en la decisió d'escollir el cartell i també una sèrie de persones més autoritzades que tenen coneixements de com ha de ser un cartell, coneixements més tècnics, tenen més experiència en el sector. Doncs de seguida totes les mirades es van fixar en aquest cartell de la Roser, que estic segur que agradarà a tothom i que d'aquí pocs moments descobrirem. La Roser, tot i que ja és olotina d'adopció, és de Riudarenes, però ella va venir a parar a la nostra ciutat fa prop de 5 anys com a professora de secundària. Crec que ets física, no? Però ensenyes matemàtiques, és professora de matemàtiques. En aquest moment aquest curs estava ensenyant a Manlleu, però bé, a part d'aquesta afició que té per els números i per la física i per l'ensenyament, doncs també és una persona molt dedicada al món de la il·lustració, li agrada moltíssim i de fet avui presentem un cartell que ha guanyat, però és el desè cartell guanyador, doncs que fas, doncs tot just fa poc temps vas guanyar el del Festival de Jazz de Tortosa, o vas guanyar, me'n recordo, el cartell dels Correbous en aquí a Olot mateix, i també la del Travessa Tossals Bacils, has guanyat diversos concursos de cartells, i per tant ja tens una experiència important com a il·lustradora. Bé, com molt bé ha dit en Pep, ja fa uns anys que vaig arribar aquí a Olot, i el que més em va impactar va ser que a la majoria de les famílies tenien com un amor incondicional per la faràndula, especialment pels gegants. I això, bueno, era una cosa que no havia vist mai. Llavors, clar, vaig pensar, si haig de fer un cartell que representi coses que agradi a la gent d'Olot, han de sortir els gegants. Que ja vaig intentar, no pensar en idees diferents i intentar innovar, però sempre sortien els gegants. Llavors no vaig poder-me escapar. Llavors, tinc la meva xuleta. Bueno, ja tenim aquí un element. Primer de tot vaig pensar, doncs això, amb els gegants. Em faltaven més elements. Un altre element que vaig pensar va ser que, igualment, quan vaig arribar aquí a Olot, el primer any, vaig anar a l'Escola d'Art. I a l'Escola d'Art a fer el cicle d'il·lustració. I en allà vaig tenir la sort de poder entrar al taller de gravat i que tenen, que és molt, molt, bueno, molt complet, tenen molt, per fer moltes tècniques d'estampació, serigrafia, xilografia, bueno, ara em podria allargar moltíssim, però no ho faré, i bueno, que em va agradar moltíssim. I llavors vaig pensar, bueno, no vaig pensar-ho, suposo que com una inspiració surt sense voler, inconscientment vaig pensant en l'acció que havien de fer els gegants, vaig pensar, ostres, podria fer-los que estampen les banderetes que estan penjats al carrer i que avui, per exemple, estan aquí a la plaça Clarà, que tan, suposo que tan conscientment han penjat i que, bueno, que està molt bé. Com ja veieu, és una... estan estampant les banderetes, ja espero, la meva intenció és que no ho hagi de dir gaire perquè ja es veu, no? Que primer es pinten ells la cara amb el rodet de color blanc i llavors ens van fent així, cert? I hi ha la màquina a sota la cinta que els va passant les banderetes sense la pintura blanca i després amb la pintura blanca. I després la màquina suposo que segueix i llavors estampen Olot, però això ja no m'hi cabia en el cartell. Hi ha tradicions que són centenàries i que hi ha tradicions que d'alguna manera es mantenen, perquè com que sempre s'ha anat fent així, però jo crec que les festes d'altura, una tradició de la nostra ciutat, més que per el bagatge històric que també el té, és perquè la gent quan neix, immediatament, qualsevol olotina o olotí quan neix, se sent seves les festes d'altura. Se sent seves com una cosa que és obligatòria en les que participem, en les que ens ho passem bé, en els que ens retrobem amb la gent, en la que l'ambient aquest de la faràndula al carrer del primer dia l'allarguem durant tots els dies de les festes. I per tant, jo crec que avui és un d'aquests actes que fan ciutat i de la ciutat ens en sentim doncs realment molt, molt orgullosos de que sigui així.